Abacus patrocina aquest capítol de Pànic a la ciutat. Abacus, sempre amb la cultura. La nit més fosca. Pànic a la ciutat. Aquest estiu torna Pànic a la ciutat, el programa que transforma a la nit més fosca en un viatge inquietant pels racons més foscos de la història. I en aquesta nova temporada posarem el focus en les profecies. Però què són exactament les profecies? Aquestes podrien ser definides per paraules dictades per uns déus, revelacions divines o simples interpretacions humanes d'un futur incert o anuncis que tenen com a objectiu anticipar allò que encara no ha passat i que sovint s'ha vestit de símbols, visions i enigmes que han fascinat i aterrit a generacions senceres. Però d'on surten les profecies? Quin pes han tingut en la història? I el més inquietant, se n'ha complert alguna? Aquest estiu ens submergirem en oracles, textos apocalíptics i visions que han intentat predir la fi del món, imperis caiguts, plagues o històries de salvacions. Perquè a l'estiu, la nit més fosca és pànic a la ciutat. La nit més fosca. Pànic a la ciutat. Bones, benvinguts un estiu més al programa d'estiu de la nit més fosca, que és Pànic a la ciutat. Un estiu més, com deia, i ja en van 5 d'aquest programa, que primer va començar com una broma, més o menys com el programa d'hivern, més o menys com la nit més fosca. Després el vam continuar fent per avorriment, perquè no ens agrada anar a la platja. I ara, doncs, ja està més que consolidat, bàsicament, gràcies a vosaltres, i sobretot pels missatges que ens heu fet arribar en els darrers programes d'aquesta temporada de la nit més fosca, on dèieu que teníeu moltes ganes que acabéssim perquè tornés Pànic a la ciutat. I, per tant, doncs, us hem fet cas. Els que ja ens coneixeu ja sabeu més o menys el que trobareu, i el que ens escolteu per primera vegada, primer de tot, abans d'explicar la temàtica i la mecànica del programa, el que farem és presentar els dos col·laboradors que ja són habituals d'aquest programa d'estiu, que m'acompanyaran en els 10 programes que farem. De moment, i dic de moment, perquè d'aquí poc el tindrem per Catalunya, però ara no està aquí, està als Estats Units, en concret a Charleston, Carolina del Sud. Tenim el professor i no sé si és sergent ja o no sé si ha pujat de grau, en Francesc Morales. Molt bones, Francesc. Hola, què tal? No, encara sóc capità, no sóc sergent. Sergent és més que capità, no? És que jo això no sé com va, eh? No, capità és més que sergent. Llavors bé. Llavors el següent grau serà comandant, si no em fan fora abans. Aquí ja es maneja. Però aquesta... No, jo no sabia que havia començat com una broma, això de... Bueno, sí, no? Vam començar aquí com... Bueno, no ho sé. Sí, no? Ara ja no m'ho agafo tan seriosament. Bueno, ara ja sí. Que això era superimportant i que sí, el primer any és abans i un després. El primer any és de prova i després ja consolides, no? I el cinquè què passa? El cinquè ja guanyem diners. Crec. Que la gent diu, els primers discos eren els millors. Sí, sonau millor la maqueta. Ja que tenim en Francesc com cada any, des de la ciutat amiga, un any més tenim el comunicador. És que no sé com definir-lo, perquè és comunicador, és llibreter també, perquè, bueno, en llibres i potser ens regalarà i moltes coses més, i sobretot figuerenc il·lustre, Jacint Casademont. Molt bones, Jacint. Què tal, amics? Sí, més que va començar com una broma, jo crec que va començar com en Xavi tenia un marrón, em va passar el marrón a mi i jo part d'aquest marrón li vaig passar en Francesc. Bueno, així comencen les grans coses. Sí, però sí, bueno, i jo crec que ara ja som com una parella que et comences a conèixer el primer any i després ja et vas embolicant i ja fa les coses per inèrcia, no? T'agradi o no, ja és com aquest estiu s'ha de fer, es farà i ja està, i es farà bé, perquè al cap i a la fi ens ho passem bé, perquè durant tot l'any anem parlant, és més complicat perquè hi ha un que viu fora i tal, però ens anem passant merdes per WhatsApp i al poc temps lliure que tenim això, estem xerrant per allà i tal, i jo crec que es nota, jo crec que som un producte fresc, som la maionesa de l'estiu. Va, si us sembla, comencem el programa. Primer programa sempre estem una miqueta més així més lúdic, però abans de començar d'anar en matèria anem a explicar com el funcionament i de què parlarem. En aquesta edició farem com el primer Pànic a la ciutat, tornarem als orígens i explicarem 3 casos, 3 històries o 3 temes per programa, com vam fer a la primera edició i després no ho vam tornar a fer més, però bueno, internament ja saben en Jacint i en Francesc per què ho fem,
No ho explicaré públicament. Però per què no? Perquè... Si portes tot un any donant pel cul amb el tema, Ja, però ara dius que en privat, no en públic. Per tant, la cosa és que en aquesta edició parlarem sobre profecies. I una profecia, suposo que bastament tothom sap el que és, però és una predicció sobre esdeveniments en futur, sobre una tradició o un fet sobrenatural, sovint que ve d'una divinitat o d'un caràcter religiós o simbòlic, apocalíptic, que ha estat utilitzat durant el llarg del temps i que ha provocat canvis en el món o a la societat. I en aquesta edició de Pànic a la ciutat, en els 10 programes, us explicarem 3 profecies per programa, però amb una petita trampa, perquè tot no podia ser tan simple. I és que de les 3 profecies que us explicarem cada programa, una d'elles serà falsa. I la vostra missió és descobrir quina d'aquestes és falsa. La mecànica és molt simple. Cada dilluns, en el perfil d'Instagram de la nit més fosca, publicarem una història on us preguntarem quina de les 3 profecies de les que hem parlat durant el programa és falsa. I totes aquelles persones que hagueu participat i que encerteu la resposta, ja a final de temporada, la primera setmana de setembre, sortejarem un lot de llibres per gentilesa del patrocinador del programa, que és Abacus Cooperativa. Així que cada setmana, doncs el dilluns, entreu en el nostre Instagram, ens seguiu, com és obvi, i contesteu la resposta, perquè contra més vegades participeu, sempre i quan encerteu quina és la profecia falsa, més possibilitats tindreu de guanyar aquest lot de llibres. I això, en Jacint, com que em sembla que els coneix una mica, aquesta gent d'Abacus, si et sembla, pots explicar més o menys de què van els llibres, bàsicament perquè els tens tu. Sí. Bé, com a portaveu d'Abacus en aquest sant programa com és Pànic a la ciutat, programa de referència, Abacus Cooperativa ha volgut col·laborar sempre amb la cultura i és per això que ens ha fet arribar un munt de llibres que, com diu en Xavi, sortejarem i a cada programa us aniré comentant algun dels llibres. Per exemple, el primer que us porto i que va bastant lligat amb el programa de la nit més fosca és Desalmados, històries pertorbadoras de crímenes reales, de Irene Mala. I és un llibre de l'editorial Lundberg. És un llibre molt maco, preciós. Podríem dir quasi que és una novel·la gràfica i el que fa és recollir crims reals, però la particularitat que té, que la fa bastant diferent a la resta d'obres, és que té un seguit d'il·lustracions que són talment quadres, que són precioses. Mira, jo ho acosto als companys perquè ho vegin, però és que té il·lustracions que estan molt ben parides. I els relats, tot i ser bastant sàdics, com tot bon relat de true crime, estan molt ben tractats d'una manera molt planera i que no vol fer sang d'aquests crims, tot i que podrien. I el contrast aquest amb les imatges fa que sigui una obra bastant interessant i que crec que us pot agradar bastant, ja que us agraden els crims reals, però des d'aquesta perspectiva ho fa una mica singular. Bueno, molt bé. Entenc que hi ha 10 llibres, no? Doncs saps que no ho sé, no els he comptat. Si presentem un per setmana, han d'haver-hi 10. No, a veure, que després, un cop us ha explicat, ja estan, però és que em van enviar un primer lot de llibres i avui, quan he arribat al despatx, en tenia 2 més. O sigui que no sé si s'han equivocat i ens van enviant llibres, i potser us regalem una biblioteca completa. Doncs, bueno, tu no diguis res. Esperem que ningú de l'Abacus escolti aquest primer programa i així anem allargant. Home, espero que sí, no? Bueno, sí, però que ho escolti després. Vale. Voldria puntualitzar una cosa. Sí. Quan en Xavi ha comentat això d'una de les profecies és falsa, no que no s'hagi complert, sinó que ens l'hem inventat nosaltres. Ah, sí, no, clar, és que totes són... Bueno, jo crec que totes les que direm seran falses, però sí, les hem inventat nosaltres. I que també parlarem de profetes, no tots seran només històries, també seran personatges. Ratifico tot el que acabes de dir. Doncs, tornem a començar el programa o podem seguir? No sé. Sí, i ratifiquem tot, ho expliquem ben explicat? Jo espero que no tallis res del que... Des del No. Bueno, els insults al Love potser sí. Però això ho deixarem. Serà com allò dels Goonies, que van treure una part però van deixar-lo del pulpo, doncs farem el mateix. No entendreu a què ve la referència al Love. Si us sembla, comencem el programa amb aquestes 3 profecies que us explicarem. L'ordre canònic sempre era en Francesc, en Jacint i jo. Ho podem anar alterant, no, aquest any? No sé, en el guió sempre fica Francesc, Xavi, Jacint. Francesc, Xavi, Jacint. Francesc, Xavi, Jacint. Pues sí, és veritat. Doncs vinga, fem-ho així. Francesc, que m'és igual, a mi. Però... No, ara t'aguantes i vas l'últim. No, obro el foc jo. Vinga, va. Sí. Doncs... Sí, perquè més... Dale. Digues. Dale. Per cert, la sintonia a l'inici del programa, qui són? Què és? És un grup que no es pot dir, perquè després Spotify ens fa copyright. Envia sicaris. Exacte, ens amenaça. Va, si us sembla, comencem amb les profecies. Doncs va, Francesc, dale. Doncs mireu, he triat per la primera, no he triat una profecia, he triat un profeta, en part com homenatge a un dels programes, a una de les temporades, crec que va ser la de fa 2 anys,
quan vam parlar de sectes. Us en recordeu? O potser algú se'n recorda del que ens escolta, de l'església dels Sants dels Darrers Dies, dels mormons. Sí, doncs tornem a repetir el programa. El que passa que em centraré més en el personatge principal, que és Joseph Smith. Les bambes. Hi ha unes bambes que es diuen Joseph Smith. Sí, hi ha unes bambes de John Smith. Ah, John Smith. John Smith. Jo parlaria de Decathlon, no sé si ho coneixeu. El Joseph Smith és una figura que normalment quan tu l'esmentes doncs ja de seguida s'associa amb els mormons o s'associa amb algun tipus de fonamentalisme. A mi el que em fascina és aquesta capacitat que tenim ple segle XIX d'anar generant personatges, que aquest no és l'únic, que són bàsicament mahomes contemporanis. És a dir, és un senyor que considera que té una visió revelada de l'Església. Normalment és una església, normalment, en tots els casos que conec, són esglésies o religions abrahmàniques, allò que a vegades se'n diu judeocristianes, i es converteixen en líders d'un grup que moltes vegades està associat amb algun tipus d'exèrcit o cultura militar i crea problemes amb el país del costat o amb el propi país en el que hi són. I al segle XIX proliferen bastant aquest tipus de personatges. Joseph Smith és la versió americana. És un senyor que neix a principis del segle XIX a Vermont i neix en un context en el qual, en aquest nou país, als Estats Units d'Amèrica, es busquen noves formes d'espiritualitat, noves religions, perquè es considera que aquestes religions que han arribat, bàsicament protestants, que han arribat des del continent europeu, estan esgotades. No? Un nou país, d'alguna manera, està reclamant algun tipus de nova espiritualitat. I això és el que passa. Ja a finals del segle XVIII, a la dècada de 1790, o sigui, fa 10-20 anys que existeix el país, però sobretot al llarg de la primera meitat del segle XIX és això el que es desenvolupa. Segurament heu vist imatges o pel·lícules o en documentals, el típic campament que està enmig del no-res, que és com una mena de, no sé, típica carpa com de circ, i a dins hi ha un munt de persones que estan escoltant un predicador. Aquest tipus d'aquests campaments religiosos, molt espectaculars des del punt de vista de la performance, no? de diverses persones, no? Persones que parlen diferents llengües, persones que comencen a tenir algun tipus de possessió allà mateix o de salvació allà mateix. Això es comença en aquest primer terç del segle XIX als Estats Units. I d'aquí sorgiran algunes denominacions que continuen existint avui en dia i d'altres seran més potenciades, no? Com els baptistes o algunes que naixeran seran els adventistes. Una de les que no només sorgirà, sinó que en certa manera es converteix en una religió paral·lela a les esglésies cristianes, seria aquest moviment mormó. I aquest personatge, Joseph Smith, és el líder d'aquest grup. Però això serien els típics predicadors aquests que veiem a les pel·lis de... Con la Bíblia, jo te... Sí. Això és propi de finals del segle XVIII. Això, o sigui, abans de... Quan les colònies són províncies de la monarquia anglesa, el que tenim és aquest puritanisme, aquest protestantisme, aquest calvinisme que ve d'Europa i que a finals del segle XVIII es considera que és massa jeràrquic, massa estructurat, massa institucionalitzat. I es comença a posar més èmfasi en la recerca individual, en el que els romans d'això en dirien superstició, a l'antiga Roma. Quan la religió no serveix un propòsit de comunitat, sinó que és una qüestió que busques per a tu mateix o la teva família més immediata. Això no seria religio, seria superstitio. Doncs, quan comença tot aquest merder, en el cas de Joseph Smith? Quan té una primera visió. El 1820, un jove Joseph està preocupat perquè no troba una església a la qual unir-se i s'allunya de casa seva en un bosc a pregar. Cosa que és també un clàssic, no? El bosc en el món cristià és com el desert en el món islàmic, és allà on passen coses màgiques. Quan dic màgiques poden ser positives o negatives. Com Las Vegas ara. Sí, exactament igual. Passen coses màgiques. Allà també la gent té profecies, passen coses bones, dolentes... Sí, home, jo tinc en Jorge Fernández Díaz la llista, De què? De profetes? De profetes, el que passa que l'he canviat perquè he tingut pressions, però... És que la gent no ho sap. Nostradamus o alguna cosa així. La gent no ho sap, però rebem pressions. Sí, l'establishment. Home, jo recordo una temporada que sí que vam rebre pressions. Sí, i amenaces. En sèrio? És que hem rebut de tot. Menys regals, rebem de tot aquesta casa.
No ho recordo, jo potser no hi era en aquell capítol. Sí que hi eres, ja us vaig avisar. No dissimulis, no dissimulis. Jo no sé de què m'esteu parlant. Doncs espera't amb el següent programa que tinc preparat. Llavors, Hòstia, sí, és veritat, Jo em trobaré malament al segon programa. Puc continuar Sí, amb els mormons? O sigui, el que viu allà... Jo no em faig responsable de res del que digui en Francesc. Sí, nosaltres aquí, I en Xavi. mormons en tenim pocs. El que està rodejat segurament de mormons ets tu, per tant, tu mateix. Sí, jo tinc una església al costat d'on Doncs, visc a Catalunya està considerada religió autòctona, des de fa anys. Autòctona, vull dir, establerta en territori històricament català. No, però la relació amb Francesc amb els mormons un dia ens l'heu d'explicar, perquè a cada programa acaben sortint els mormons amb ell. No sé si té una creuada contra ells, personal, li van treure una xicota a la universitat o què va passar, però algú hi ha. És un cas fascinant per mi, perquè el Joseph aquest Smith, quan se'n va a aquest bosc a meditar, se li apareix Déu i el seu fill, el Jesucrist, de la mateixa manera que podria passar amb un personatge com el del profeta Muhammad. És que, de fet, és un Mahoma en territori americà. En molts aspectes és molt semblant. En què més és semblant? Que en aquesta aparició, el missatge que rep Joseph Smith, quan diu és que jo estic buscant una església i no en trobo cap, la resposta divina és tranquil, és que en realitat totes estan equivocades. Funda la teva església. Exacte, i tu ets el que està fent aquí el reboot, tu ets el que aportarà la versió definitiva, per això ja passa al segle VII amb Mahoma i després passarà amb d'altres, tu has de fer la versió definitiva, que 3 anys més tard es convertirà en unes revelacions més que li arriba per part d'un àngel, Moroni, i crec que són ja el 1827 amb la forma del llibre del Mormó, que seria el llibre que no substitueix el Nou Testament, però vaja, és un complement molt heavy, molt bèstia, en relació amb perquè bàsicament explica algunes de les paràboles i completa alguns dels missatges de Jesucrist en el llibre dels mormons. També explica el per què hi ha gent blanca als Estats Units. Bàsicament és un dels motius pels quals existeix. Després del llibre del Mormó arribaran més profecies, per exemple, la potser més coneguda d'aquesta idea de que existeix un matrimoni que és plural entre les comunitats mormones, que al final acabaran abandonant-ho això, no tots, però el grup majoritari abandonarà a finals del segle XIX el matrimoni plural, no? La poligàmia. I tot això va apareixent profecia rere profecia, que se li va apareixent a Joseph Smith, cosa que el converteix no en un profeta predictor. Això és el que us volia comentar al principi. Quan parlem de profecies o profetes, normalment, o l'ús més popular, és el d'oracle. És a dir, per intervenció sobrenatural, divina, etc., jo sé què passarà, o crec que passarà això. Però en realitat, històricament parlant, la definició més clàssica, més clara, de profeta és la de jo detecto que hi ha un problema a la societat i en parlo obertament a costa de la meva vida, que són bàsicament tots els profetes de l'Antic Testament. Després el Nou Testament et dirà, però estan parlant de Jesús, per això es diu el Nou Testament. Però a l'Antic Testament, Daniel i companyia, el que diuen és esteu tots bojos, el rei és un idiota, etc. I Yahvé m'ha dit que hem de fer això perquè som uns inútils. Bàsicament, això és un profeta, és una persona que surt a fora i diu deixeu de pagar impostos. Això ho diu la dreta ara. Aquí té molts profetes, la dreta. Perdona, és que estem descrivint fil per randa el Chocas. O sigui, una persona que té una visió clarivident de la societat, que revela contra la societat, és el Chocas. Clar. O sigui, no profeta. Sí. Molt a favor. Sí. No sé qui és el Chocas aquest, però segur que és un youtuber. No saps qui és el... Xavi, sisplau. És un gallego. Ja està. Ja està, s'ha acabat ja tindrem més correus de... És un streamer d'aquests reaccionaris. Què vols dir reaccionari? Home, reaccionari. O sigui, és com un nostàlgic, es diu nostàlgic. No, és un cunyat, és un noi que es pensa que ho sap tot i a tot li dona la seva opinió. Opina de tot. Però reaccionari. Sí, perquè és un cunyau. Opina de tot sense saber de res. A veure, per ser un profeta hi ha d'haver el component de a mi això Déu m'ha escollit. Mira, sabeu home, qui és un profeta? Aquest nano va dir que ell, per no baixar la basura, la congelava. Ah, sí. Si això no és de profeta... Sí, això és molt profeta. Ja sé qui és. Clar. Profeta visionari o visionari. Hi ha d'haver una intervenció sobrenatural o divina. Sí, Déu li tenia que haver dit que congelés la basura. Exacte. O ell hauria d'haver dit. És que ell es parla de si mateix en tercera persona. O sigui... Però Pilar Rahola també. Això. Un altre profeta. El Messies. Sabeu qui encaixa amb aquest perfil de profeta? Com es diu aquest?
i va a Llados? Sí, l'Ibai. No, el Llados, Sí. el Llados Fitness aquell. No, el Llados en Fitness, Llados. sí. El Catxes aquell. Vale. Sí. Sí, doncs aquest. Aquest, jo he vist en una entrevista que li pregunten si ell ha estat escollit per Déu, una cosa per l'estil, i ell no ho nega. O sigui, ell diu que, vaja, mira el meu èxit, i si això no és intervenció divina, no sé què... Bueno, no sé què ell no és. deia que estava connectat amb Einstein i que li explicava coses. Clar. Clar, això ja Bueno, això- encaixa bastant amb el que seria un profeta. Això del Llados, un dia, potser aquí no tenim temps, però un dia ho podem comentar, que és un senyor que ha muntat una estafa piramidal, simplement, i ha hagut de canviar el seu relat perquè ha agafat el relat de Déu, no? Que ell s'enfoca molt en Déu i que Déu l'ha cridat perquè faci aquestes coses, no? Intentant muntar una cosa més catòlica. Per què? Perquè s'ha donat compte aquest senyor que si es vol fer multimilionari de veritat s'ha de centrar en el públic llatinoamericà, i el públic llatinoamericà, per tradició i per cultura, és més creient que el peninsular, diguem. I per això ara ha variat la seva versió de la seva secta, o digue-li com vulguis, o el seu club, perquè ell és un hombre hecho a sí mismo i per això tiene lambos i mujeres, i ara és un hombre hecho a sí mismo, i Déu li ha dit que només tingui una dona, que tingui tots els Lamborghinis que vulgui, però sobretot ell és un enviat de Déu. Per tant, el podríem ficar aquí, l'únic que no el farem, però podríem fer-lo És que, tranquil·lament. tranquil·lament, vull dir, o sigui, personatges com Llados i Joseph Smith estan connectadíssims, més que com Einstein, segurament, perquè, vaja, perquè és això, vull dir, són persones que consideren que, que fan, no es creuen ells, que aconsegueixen que centenars de milers de persones es creguin també que la veritat revelada arriba a ells, no? A través de missatges angelicals, unes planxes d'or que es troba, el llibre o el que sigui, i acaba creant un grup de seguidors que, i això crec que no li passarà en Llados, les autoritats els van perseguint estat rere estat, van canviant d'Ohio a Missouri, perquè clar, estan buscant també el nou Jerusalem, la nova Sió, i que en un moment determinat ho identifiquen crec que és Independence, després se'n van a Illinois, a Nauvoo. Clar, a Nauvoo ja comencen els problemes, perquè intentarà presentar-se candidat a la presidència dels Estats Units, Malo. el senyor Joseph Smith, i acabarà creant una milícia que és fidel a ell. Però en partit creat per ell mateix o intentava anar No, per sol, per ell mateix. No? independent? Joseph Smith Part. Sí, el Partido Hill. No cal... O sigui, estem parlant d'una època que el Partit Republicà no existeix i el Partit Demòcrata crec que es diu d'una altra manera, encara no, en aquell moment. Però no cal formar part d'un partit polític per presentar-te a les eleccions de res als Estats Units. No, ja, però sapiguem que ja era tan bipartidista. Als Estats Units no sé si no ha passat tan bé o no com funcionava. No, a veure, sí, ja era bipartidista, però menys que ara, perquè no hi ha tele en aquell moment, i la gent... Bueno, ja la tele vols dir que influeix, també? Quan dic la tele vull dir sèries i xoques i coses d'aquestes. Clar, o sigui, jo he arribat a sentir de gent americana que diuen que la Constitució prohibeix que hi hagi més de 2 partits polítics. Clar, aquesta gent... gent que hauria de perdre els drets de ciutadania en aquell instant, perquè això no ho diu enlloc a la Constitució, evidentment. No hi ha els partits polítics que hi ha ara quan es crea la Constitució. És que és com la gent que es pensa que vota el president del govern a Espanya. Tu no votes el president del govern. Tu votes el Parlament, que llavors escollirà el president del govern. Però vaja, això és una qüestió d'educació que ara no entrarem. Doncs quan estan els mormons allà amb Joseph Smith, el seu líder espiritual i militar, a Nauvoo, perquè crea una milícia de milers d'homes, acabarà perseguit un cop més, finalment s'instal·len a Utah, i aquí arriba a l'últim tram propi d'un profeta, cosa que ell segurament ja havia profetitzat en algun dels seus discursos i escrits, que és que acabaria martiritzat. I efectivament és el que acaba passant el 27 de juny de 1844, ell i el seu germà són empresonats i una turba violenta els acaba linxant, cosa que acabarà creant encara més fama al voltant seu, com a bon profeta. Sí, acaba malament. Malament ell, però bé el seu Acaba xiringuito. martiritzat des del punt de vista de molts dels seus seguidors, clar. Però el xiringuito bé. Perquè ja ho havia anunciat. Mira, el mateix li va passar amb Figo. Sí, Martin Luther King és un cas semblant. Martin Luther King, abans del seu assassinat, fa un discurs parlant gairebé d'això, que estan a punt de matar. Crec que és el dia abans que fa el famós discurs de Mountain Top. Doncs el cas similar a Utah de Joseph Smith és aquest. Està parlant del seu martiri des de mesos, anys abans, i acaba massacrat per la turba violenta.
A la següent profecia també trobem connotacions religioses, com jo crec que en el 90% de les profecies que parlarem, però hem d'anar una miqueta més enrere. En concret, hem d'anar a la baixa edat mitjana, a Europa, on una sèrie de moviments, sobretot populars, van combinar religiositat, protesta i, sobretot, una protesta col·lectiva. I un d'aquests moviments més cridaners, i és el que us explicaré avui, és el moviment dels flagel·lants. Això és un moviment que va aparèixer a Itàlia, el senyor que es flagela, que es pega ell mateix, al llarg del segle... Ho he vist a 50 sombres. Sí, però amb una altra connotació. Ja veureu per què. Doncs va aparèixer a Itàlia durant el segle XIII i es va expandir a diferents punts d'Europa, sobretot per diferents crisis, ja siguin guerres o pandèmies que hi havia a l'època en el continent. S'ha de dir que aquests senyors, aquests flagel·lants, defensaven que cadascú podia obtenir el perdó dels seus pecats i, sobretot, aconseguir la salvació divina, però sense que l'Església intervingués perquè això passés. I, per tant, van crear una nova corrent, diguem, religiosa que els sometia, que arribava a través de la penitència. Comencem al principi, si us sembla, vale? Anem a l'any 1260, a Perusa, a l'actual Itàlia, on un senyor, un ermità franciscà, que es deia Raniero Fassani, va muntar o va crear, o va idear aquest moviment. S'ha dit que la situació en aquella època, a Europa en general, però sobretot en el nord d'Itàlia, estava agreujada per la fam, per la pesta i diferents conflictes bèl·lics que bàsicament el que provocaven eren misèria, una violència constant i molta por a la gent, sobretot molta por que era vinguda per l'Església, per una atmosfera apocalíptica, si no es complies els paradigmes que et marcava la religió i que et deia el capellà a l'Església, doncs arribaria a l'apocalipsi i acabaries, molt malament. Clar, aquesta sèrie de fams, de pandèmies, es van crear en aquesta època de l'edat mitjana, van ser considerades popularment pel poble com un càstig diví. Un càstig diví per la seva mala manera de comportar-se, per la corrupció, pels pecats i, sobretot, per allunyar-se del camí recte marcat per la divinitat. I, per tant, com que es creien que el món estava a punt d'acabar-se, perquè tot anava molt malament, van aparèixer diferents profetes, que un és Joaquim de Fiore, que a través d'una sèrie de profecies, que us explicarem una, va idear aquest moviment dels flagel·lants, dient que l'any 1260 el món acabaria i començaria una nova etapa. S'ha de dir que aquestes prediccions o aquestes creences van despertar el fervor de molta gent que buscava la salvació. L'Església Catòlica deia que si no et portaves bé estaves condemnat i que no hi havia salvació. Va aparèixer un senyor que va dir que el món s'acabava a l'any 1260, estem a l'any 1258-1259, i per tant molta gent va dir ens unim a això, no? Si és una manera de salvar-nos, què hem de fer? Salvar-se era molt fàcil, era simplement anar en processó, recorrent diferents carrers de la teva ciutat i parar-te davant de qualsevol església i començar amb un fuet a donar-te cops de fuet per arrepentir-te dels teus pecats. Això pot ser semblar una fricada, segurament ho és, però és un moviment que es va extendre ràpidament per tota la península itàlica. Això va començar a Perusa i a l'any 1260, o sigui, l'any de l'apocalipsi en principi per aquest senyor, per el Raniero Fassani, i va tenir un impacte social tan gran que sobretot diferents clergues de baixa estatura dintre de l'església i sobretot molts grups de joves, tant homes com dones, es van unir a aquest moviment i es dedicaven bàsicament a caminar tot el dia d'església en església pels carrers de la ciutat, portant espelmes, estandards, autoflagel·lant-se, portant creus gegants sobre les esquenes i fent càntics religiosos per intentar trobar el perdó diví. Això què passava? Que feia una crida de persones, a més persones, cada vegada el grup de gent que s'unia a aquest moviment dels flagel·lants era més gran perquè aconseguien el que l'Església no et donava, que era el perdó davant d'una imminent fi del món, una imminent apocalipsi. Però clar, la penitència, en aquest cas, diguem que com que no era una cosa íntima, sinó que era una cosa popular, va arribar als grans estaments de l'Església, que vam veure que tenien un competidor, que cada vegada estava guanyant més adeptes, i això, com és lògic, a l'Església Catòlica no li va agradar, i van començar a mirar malament aquest grup de gent que es dedicaven a donar ordres diferents a la gent. A conseqüència d'això, com és obvi, els flagel·lants van ser perseguits, en principi a Itàlia, que és el moment on es van establir, però a l'any 1261 aquest moviment va creuar els Alps i se'n va anar sobretot cap a l'actual Alemanya, va anar a Alsàcia, Bavària, Bohèmia, també va arribar fins a Polònia, i tot i la prohibició que també va rebre en alguns països abans d'establir-se,
va anar revifant-se i ressorgint diferents vegades, i sobretot quan va tenir més ressò va ser durant la peste negra, entre els anys 1347 i 1350, que va ser una de les grans pandèmies que va arrasar Europa, matant un terç de la població europea de l'època, sobretot perquè per la por de que potser l'apocalipsi no havia arribat al 1260, però potser sí que arribava ara. I molta gent, per por a això, es va revifar el moviment aquest dels flagel·lants, el moviment es va expandir sobretot cap al nord i a l'est d'Europa, Suïssa, Hongria, Flandes, Holanda, Dinamarca, també va arribar a França, i a Avinyó van ser on va tenir, diguem, aquest segon ressorgiment o tercer ressorgiment, una gran força, on es podien veure grups de gent, grups de flagel·lants, que caminaven descalços, amb el cap ple de cendra, i es anaven pagant amb llàtics a l'esquena per intentar trobar el perdó diví per haver-se comportat tan malament. Però clar, aquest moviment va arribar a tenir molta força, i això va provocar dues coses. Què passa quan estàs en un grup i aquest grup té molt de poder i hi ha gent que no pensa tot igual? Doncs que hi ha una escissió. Hi ha els que són més radicals i els que no són tants. A Itàlia i al sud de França, les comunitats aquestes de flagel·lants van continuar existint, però diguem que d'una manera ortodoxa i sovint amb el suport civil i religiós. Eren persones que es reunien a l'església i intentaven, davant de les esglésies, intentaven curar els seus pecats infligint-se dolor físic. Però altres, sobretot en altres països, sobretot a Alemanya i a països del nord, la situació era molt diferent, perquè ja es va crear una autèntica secta, amb una doctrina pròpia i amb unes maneres de comportar-se i sobretot de vestir molt estrictes, ja que tots els membres dels flagel·lants en aquests països del nord havien de vestir amb hàbits blancs, portar creus vermelles, i tots els grups tenien estructures jeràrquiques molt clares dintre de l'organització. Però tots els membres de l'organització s'havien de comprometre una cosa, i era estar durant 33 dies i mig renunciant a tot el plaer físic, tenint pau amb tothom, o sigui, no discutint-se amb la gent, i sobretot flagel·lant-se, òbviament. I us preguntareu, per què 33 dies i mig? No és una edat a l'atzar, sinó és l'edat amb la qual Jesucrist va ser crucificat. I per tant, doncs, intentaven lligar amb l'Església Catòlica, o amb la tradició catòlica, intentaven lligar les seves creences amb això. Però clar, l'Església, tot i això, que intentessin justificar que la seva peregrinació o el seu purgar-se els pecats era tot guiat per Jesucrist, l'Església, òbviament, això no ho va trobar bé, i aquí el papa Climent VI va dir que això no podia seguir així, sobretot pels fets d'Avinyó, on sí que la comunitat de flagel·lants era molt alta, i hi havia bastanta popularitat, això ficava en risc a l'Església Catòlica. I què va passar? Doncs que els va excomulgar. Que és una de les coses més cruels que et podia passar en aquella època, ser excomulgat i no formar part de cap ordre religiós, i menys de l'Església. També s'ha de dir que aquesta gent es van anar cada vegada radicalitzant més, i el seu fanatisme va anar, dient que més que fanatisme es va transformar en xenofòbia, ja que no només tenien un fanatisme religiós, sinó que deien que la culpa de tot el que passava a la humanitat era de jueus, moriscos, estrangers i leprosos. Això va acabar, òbviament, amb actes violents, van començar atacs a les esglésies, repressió per part de l'església. Com deia, el papa Climent VI amb una butlla vaticana els va declarar com heretges, però malgrat això el moviment no es va acabar extingint. A l'any 1414, de l'any 1414 al 1418, en un moment en què l'església catòlica vivia un cisma, una trencadissa dins de la seva organització, es va tornar a declarar els flagel·lants heretges, perquè no sigués un quart corrent crític dins d'aquesta església, i més o menys van estar formant part de les societats, sobretot al centre d'Europa, a Alemanya, en sectors anomenats de classes populars, gent que treballava al món textil, sabaters, gent que treballava al ferro, i sobretot es convertien en un instrument de protesta social i de resistència contra la versió oficial de l'església. I podem dir que és un moviment que no ha anat més enllà, que actualment no és gaire conegut, però sí que va tenir bastant ressò. I actualment aquests col·lectius no segueixen existint com a tal, però sí que ha entrat al segle XVII i segle XVIII diferents sectors jesuïtes, sobretot a Àustria, Països Baixos, a Àsia i Amèrica Llatina, feien servir algunes dogmes dels flagel·lants per guiar els seus fidels, i a Mèxic, Filipines i Perú, fins al segle XIX, realitzaven pràctiques, però ara sí, amb la supervisió de l'Església Catòlica. A moda cultural, que sé que us agrada, els flagel·lants han aparegut en diferents... Han fet 2 pel·lícules, segur que les heu vist. Una és el 7è segell, de l'any 1957, dirigida per Ingmar Bergman, i una altra, que és de broma, és de l'any 1975, que és Los Caballeros de la Mesa Quadrada i sus locos seguidores dels Monty Python, i també en diferents videojocs, i no sé si sou gaire friquis, però si jugueu al Warhammer Fantasy, doncs apareix
apareix un d'aquests hi ha un personatge que és un flagelant que bàsicament és un agent que representa la penitència extrema davant de la cadència del món. Sí. I un apunt, també apareix al Código da Vinci També apareix, si no recordo malament, a Los ríos del color púrpura 2. Però en el Código da Vinci el que apareix és potser és la branca que va agafar aquesta... O sigui, apareix un membre de l'Opus Dei que agafa aquesta branca més ortodoxa de l'Església Catòlica, dels flagelants, que és a través d'arribar al perdó a través del mal físic. Que diferents branques de l'Església Catòlica també van adoptar aquest moviment. I això de les cendres m'ha fet pensar... És que fa poc he vist la pel·li aquesta, no sé si l'heu vist vosaltres, El monjo, que es va filmar a Girona. No. És del 2010-2011. Està basada... Agafa la novel·la de Matthew Lewis, de Monk, que és una novel·la genial, i fa un hiperresum i fan el que poden, no? Amb els xavos que no sé ben bé. Allò és una mica... Vaja, hi ha en Vincent Cassel i la Geraldine Chaplin també surt, però és una pel·li que té mancances i hi ha un moment que hi ha una processó que s'acosta al monestir, que a veure, és la catedral de Girona convertida en monestir per la pel·lícula, i hi ha uns personatges que fa molta gràcia quan apareixen, perquè va caminant i al cap porten una espelma gegant que els que està regalimant la cera per sobre que tots són calbs per algun motiu. Bueno, clar, evident. Però està... Però és molt absurd, i quan has dit això de que es posaven cendra al cap m'ha fet pensar en aquesta imatge. S'ha de dir que en aquesta pel·lícula Sergi López fa de Satanàs. Fa de Satanàs, sí, i parla en francès. Sí, perquè parla en francès a la pel·lícula. Doncs bé, jo quan vam comentar això de fer el tema profecies i tot això, el que vaig fer va ser pensar, vale, de què parlo? I a part dels típics casos de Fàtima i tot això, la veritat és que jo no conec gaires profecies, no és la meva especialitat ni molt menys. Ja, però el que vaig fer va ser una cosa molt maca, que va ser recuperar la meva infància. I a partir d'aquí organitzaré bastant les meves profecies, perquè no sé si us recordeu, ara potser ja no es porta tant, però abans, sobretot si és un nen dels 80-90, i anaves al quios i hi havia una sèrie de revistes que m'agradaven molt, que eren les revistes que, us diré els títols perquè ja són mítics, Karma 7, Más allá, Enigmas, Año Cero, que eren revistes dedicades al món paranormal, que es finançaven sobretot no només a través de les vendes, sinó la publicitat de tarotistes i merdes d'aquestes, i que ja hi han passat gent com en Lorenzo, l'Iker Jiménez, les va fundar Jiménez del Oso, o sigui, tota la patuleia que ja coneixeu van ser els grans responsables de tenir aquestes revistes que han marcat unes quantes generacions com a mínim. I a casa meva, que eren bastant fans d'aquests temes, doncs jo tenia pilots i pilots de revistes d'aquestes, i sempre hi havia especial vampiros, especial no sé què, i també n'hi havia profecies. I clar, jo quan vam parlar del tema dic, hòstia, per ser una mica original i no triar lo típic tòpic, rebuscaré. Vaig anar a casa del meu pare a buscar revistes d'aquestes, i el que he fet ha sigut recopilar algunes d'aquestes profecies, i n'hi ha una que se'm va quedar clavada al cervell ja de molt petit, sobretot per les fotografies, perquè no sé si de veritat ho era mentida o s'ho van inventar per vendre més números, però sortia com l'horitzó amb núvols, semblava, jo que sé, una espècie de camp o alguna cosa així, i veies com si hi hagués 3 sols o 3 llums molt potents al cel. Una mica com heu vist a Star Wars, que hi ha les dues llunes i tot això. Sí. Doncs una cosa que era bastant semblant. I a través d'aquesta imatge he trobat la profecia, aquesta a les revistes a la pàgina. He pres apunts per no portar la revista perquè estava feta a puto caldo i fa pudor, ho he de dir. La revista aquesta fa una pudor o humitat que te cagues.
Però bé, l'anomenen la profecia del mirall del tercer sol, que jo crec que com a mínim per rimbombant ja mola. De què va això? Bé, aquest és el títol que li donen a un escrit que es va trobar fa milers d'anys, ara us explicaré on surt, però que és quan el tercer sol es reflecteix en el mirall trencat de la muntanya, les ombres deixaran de ser fidels al seu amo. Això és la traducció que he fet més o menys com he pogut al català. Val? Quan el tercer sol es reflecteixi en el mirall trencat de la muntanya, que és una mica el que us he dit que surt a la foto, les ombres deixaran de ser fidels al seu amo. Però en quin idioma estava això que has dit que ho has traduït al català? Estava en castellà. Clar, la revista Más Allá estava en castellà. Però ara us explicaré on surt, perquè això surt de la vall del Telsar, que és 1000 anys abans de la nascuda de Jesucrist, que això està situat a Àsia Oriental. Val? Ens situem una mica. Sé que és molt gran, però es puntualitzaré encara més. Això és un escrit... Perdó, m'ha agradat el comentari de qualitat en Xavi, hòstia. Que això està molt lluny. Això està... I oriental, no occidental, Està més lluny encara, Això surt de la cultura semita preassíria. Aquí ja us he matat del tot, no, però és així. Los assírios... Aquí això d'oriental ja no quadra. No. Però us diré, a veure... Clar, jo quan he vist això, cultura semita preassíria, m'he quedat amb lo de semita que he pensat, semita? D'on collons surt això? I clar, fent investigació he descobert que semita, antisemita ve d'aquí, dels semites. Clar. Que semita és un dels 3 fills de Noé. Sí. Jo no en tenia ni puta idea d'això. Perquè ets un descregut. No, a casa meva aquestes coses no perquè la gent no fa entraven. Catequesi entre moltes altres coses. Però això és catequesi hardcore, Això el John Smith t'ho explicava. Si fossis americà ho sabries. El de les bambes, això t'ho he explicat. Perquè és el Joseph Smith del que he parlat jo. No el Joseph. Exacte. Bé, total, es veu que aquesta cultura d'aquella època van tenir diversos escrits on te parlaven contínuament d'aquesta profecia. A veure, què se suposa que és això? Doncs se suposa que és un fenomen que té que passar en un futur que no concreten, en què la realitat tal i com la coneixem es desfragmenta, es trenca, val? O sigui, diu que, per exemple, les ombres i les persones es separaran. Per què? Ni puta idea. Però clar, ells diuen que quan passarà això? Quan apareguin aquests famosos 3 sols. Això és un fenomen que realment existeix. El què? No, de les ombres o del 3 sols? No, aquests fenòmens, que és que té un nom... Com Peter Pan. Un parheli. Peter Pan. Parheli és un fenomen òptic que és quan es veuen més sols a l'horitzó dels que hi ha. O sigui, només hi ha un, quan hi ha més d'un, te n'apareixen 2 o 3. És un efecte òptic, Xavi. No. Però això és droga, es diu. No, és un efecte òptic, depèn de suposo que la condensació o el reflex o el que collons sigui. Ho estic mirant al Google. Sí. Sembla que vegis més sols. I aquesta gent estaven convençuts, pel que sembla, que realment és això, que quan apareguessin aquests 3 sols, no és que se n'anés a la merda de la humanitat, sinó que canviaria la humanitat tal i com la coneixem. Val? Com arriba això als nostres dies? Doncs arriba gràcies al treball d'un arqueòleg que és l'arqueòleg Hans Keller, que va visitar això l'any 1907. Clar, actualment la zona aquesta seria Síria, i ell va fer unes excavacions i es va trobar amb això, que apareixien contínuament aquests missatges dels 3 sols, que significava que això, que canviaria tot. Clar, en el seu moment sí que va tenir importància, ha quedat reflectit en diversos llibres de història i de més, vol ser una profecia, i que tampoc no és la gran profecia, tampoc diu que s'acaba el món, l'univers, i sabem que a la gent li agrada quan és tot catastrofista, apocalíptic, i aquesta no era per tant, semblava, doncs va quedar una mica així com sí com ça. Però arriba un punt d'inflexió que és
una senyora que és Miranda St. James, que era una espècie d'il·luminada, aquesta senyora era anglesa, va saltar als Estats Units i va començar, no diria que muntar també una espècie de secta i tal, però era una astròloga que feia prediccions del que passaria, bla, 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 bla. I aquesta senyora, una de les prediccions que deia, era que realment apareixerien aquests 3 sols i que significaria, aquí sí que ja queda més constància, una cosa concreta, gràcies a la seva interpretació, sigui acertada o no, que començava un canvi d'era. Clar, això del canvi d'era em sembla que ho hem sentit 1000 vegades perquè sempre és un canvi d'era, perquè cada 2 per 3 apareix Ibayanos. Un canvi de paradigma que reflecteix un canvi d'era del periodi... Sí, judici del segle, també. Judici del segle. També. El govern més corrupte de la democràcia, també és... També. O sigui, són cantarilles que es van repetint i que aquesta senyora va utilitzar aquesta i altres. Busqueu informació d'aquesta senyora perquè és espectacular. Com es deia? Aquesta és Miranda St. James. És anglesa i va saltar als Estats Units. Es veu que es va fer molt famosa perquè les seves primeres aparicions va ser un programa de ràdio per la nit on te feia prediccions als oients, però després el primer programa que va aparèixer, que devia ser finals dels 60, principis dels 70, es veu que va aparèixer amb transparències. I la cadena que emetia aquell late night va rebre no sé quantes cartes telefonades dient que allò era una provocació, no sé què, no sé quantos, però va ser un dels programes més vistos aquell mes. Típic. Siguin un late night. O sigui que a partir d'aquí també, bueno, és que ja us dic, busqueu informació perquè fins i tot va ser un dels primers personatges o figures públiques del món aquest més espiritual que va començar a vendre marxandatge. Ja us dic, investigueu perquè és superxulo. Què passa? Que aquesta interpretació s'ha anat moguent al llarg dels anys, s'ha quedat una mica a la memòria col·lectiva la gent que li agrada aquestes coses, però ja amb el canvi de segle i que no va explotar el món, van dir que potser el que significava aquest tercer sol era una tercera consciència, que era el passat, el present i el futur. I diuen que amb l'arribada de les noves tecnologies, la separació de l'ombra de les persones és aquest nou estat mental, que hem arribat a una tercera fase de la humanitat on separem els elements que fins ara donàvem per suposat que estaven junts i això ens obrirà la ment per saber interpretar tot el que ens rodeja de manera diferent, separant-se metafòricament les coses de la seva pròpia ombra. Aquesta teoria s'ha popularitzat bastant, si busqueu una mica apareix a 4chan, l'han volgut reinterpretar de 1000 maneres diferents, fins i tot algunes sectes, entre cometes, també l'han adoptat com a pròpia i constantment, sempre que hi ha algun tipus de canvi, quan sembla que comença una guerra, canvis atmosfèrics bruscos, caigudes de la borsa i de més merdes, sempre veureu que apareix la cantarella aquesta del tercer sol. I no és ni més ni menys que això que van escriure a aquesta cultura, que això que eren els primers jueus, o per dir-ho d'alguna manera, que ha anat passant al llarg del temps i tot i que en un primer moment Keller li va donar, simplement ho va plasmar en paper i va dir que era un apunt per entendre aquesta religió o com li vulguem dir, a Miranda St. James, que la va popularitzar dins el món més New Age i actualment dins el món digital, a l'estar bastant lligada a les seves interpretacions amb el que diu que passarà, s'ha popularitzat bastant i va corrent de boca en boca fins ara. Ja us dic, si busqueu Mireia el tercer sol, és que hi ha molta informació, fins i tot li han dedicat algun llibre i de més, però bueno, que tampoc són bestsellers, també tenen pinta de ser autopublicats a Amazon amb moltes ganes de fer coses, però que bueno, algun que li faran amb la merda aquesta, però no gaire més enllà. I no sé, jo us dic, aquesta em va semblar interessant més que res per la imatge tan potent que era la que apareixia a la revista, que recordem que en aquella època el Photoshop quasi no existia, o sigui que no sé com van aconseguir fer aquest reflex de 3 sols, que si puc ja li faré una foto i us la passaré perquè la pengeu a xarxes. Estupendo, doncs... No sé si en havíeu sentit a parlar, no... No. Jo el que sé és que hi ha una expressió en anglès, potser no la recordo bé, que és quan algú bueno, en català també existeix, no? Fer ombra, però no és exactament el mateix.
En català tenim fer ombra a algú, en anglès seria robar l'ombra d'algú, per dir que crec que l'equivalent seria fer el llit, quan tu no, doncs això. Fer el llit és quan vols fotre fora algú o acomiadar algú, fer pressió perquè salti. Sí, o sigui, aprofitar que algú no està posant atenció per desplaçar-lo, diguem, sí. Per desplaçar-lo, exacte. Sí. Sobretot s'utilitza en l'argot esportiu, de fer el llit a l'entrenador. I en el quan els polític. jugadors s'esconxorxen. Bueno, sí, en el polític. Molt bé, Però molt bé. interessant. Ara la missió ja no Més és allà. nostra, sinó la missió ara és dels que ens esteu escoltant, que és descobrir quina d'aquestes 3 profecies o profetes és falsa. I com la gent ho fa per votar? Doncs han d'entrar, l'únic que han de fer és seguir-nos a Instagram, Enviar un missatge dins un sobre amb dos exacte. segells. Codi postal, Hospitalet de Llobregat. Heu d'entrar a Instagram, Uf, la nit més jo soc fosca. antixarxes, Ja, doncs no, però tu no, tampoc pots participar, tu, perquè, clar, És veritat. és la resposta. Bueno, o no. Entreu a Instagram i veureu el dilluns, després que s'emeti aquest programa, el dilluns següent, si ho esteu escoltant quan toca, si no, no podeu participar. L'únic que heu de fer és votar l'opció de les 3 que hi haurà, l'opció que creieu que és la incorrecta, i entrareu en el sorteig d'aquest lot de llibres patrocinat per Abacus. Si us sembla, és el primer programa, per tant tampoc que ens allarguem gaire més, perquè és estiu, tot i que no ens agrada l'estiu, no ens agrada anar a la platja, tampoc ens agrada treballar més del compte. Per tant, si us sembla, ho deixem aquí. Recordeu que ens podeu seguir a xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok i Blue Sky amb l'usuari La nit més fosca. I si voleu, a l'estiu també us podeu fer mecenes del programa a Patreon o a iVox Premium, on per una petita aportació econòmica doncs tindreu un programa extra, però un programa extra dels d'hivern, de Crònica Negra, on hi ha un crim pel mig. Va, res més per avui. Bona nit, Francesc. Bona nit, bona tarda. Bona nit, Jacint. Bona nit, tapeu-vos, que fa fred. I bona nit a tots vostès, i recordeu que a l'estiu la nit més fosca és pànic a la ciutat. La nit més fosca. Pànic a la ciutat.